aquests moments les escultures i jo diem uau! No exageris. Vols que et porti a sopar? I on em portaràs a sopar? No és una mica d'hora encara? No ho sé, no havia pensat res. Què et sembla, París? París? Estàs de conya? No, ho dic de debò. Si ens afanyem encara trobarem un vol. Sí, d'anada potser sí, però de tornada no. De tornada no al matí. Podem trobar un hotelet a la vora de la Sena. I... què et sembla el carrer Robadors? A carrer Robadors? A Barcelona? Però això et sembla adequat, en ple barrigino? Sí, i ple de vida. No és cap postal, és un lloc real. Real? És un lloc ple de carrerons foscos i perillosos. Perillosos, tòpics, no és més perillós que el Passeig de Gràcia. Tu estàs boig, com vols que passegi per aquells barris vestida així? Aquells barris, quina por, quins nervis. A mi m'agrades vestida així. Tant si és a París amb els meus amics del carrer Saint-Louis, com si és a Barcelona amb els meus amics del carrer Robadors. Tens amics? Algun pintor que té el seu taller a Ciutat Vella? Res d'artistes. Gent real. I tens família? Família no, però podria ser. Conec un bar en un soterrani. Hi ha gent que s'hi juga molta pasta al dia. El propietari és un company que està en règim obert i cada nit ha de tornar a dormir a la presó. Per això mateix, si no ens afanyem ja no el trobareu. Enric, estàs de broma? No. Què passa, et fa por? No sé, no m'agrada ficar-me segons quins llocs. Això són manies de nena rica. Estàs tan acostumada al luxe i la comoditat que per tu no existeixen les coses que no es puguin comprar amb targetes de crèdit. Mira aquest pis. Vius tancada en una capsa de bombons. I quina necessitat tinc de sortir-me? Quina necessitat tens de sortir-ne? Vols que et digui quina necessitat tens de viure? Ho sents? Sents les ganes de viure? Picasso deia que no pintava ni amb el cervell, ni amb el cor, que pintava amb l'estómac. És d'aquí d'on surten les coses. Ho sents? Sí. Molt bé. Doncs això vol dir que tens gana. Així doncs anem a sopar a casa del meu amic Quinti. Sí que s'hi pot sopar. Patates braves i cervesa. Fa anys que no menjo patates braves. Jo, així t'hi tornes a acostumar. A elles i a mi. Vinga. Va. Pensava que m'impressionaria més. El teu amic presidiari és un bon jan. Has vist aquests festius que han entrat? Duien pistola. Allò era màfia. No diguis mentides, no hi havia cap pistola. No ho sé, m'imaginava diferent, pensava que seria més bèstia. Hauria sigut molt més bèstia si sabessis jugar al billar. No t'has deixat abandonar per l'ambient, per la gent. No em vinguis a històries. No has sabut treure el suc de la vida. I tu? Tu vas molt de tirat, però tot és postís. Sí, potser sí que t'agrada tenir amics presidiaris. Però les nòvies te les busques riques. Què passa? Que no t'he fet cas? Et començo a conèixer, Enric. De debò? T'he estat observant aquesta nit quan jugaves a billar. T'agrada fer-te veure, Ser el centre d'atenció. Com si fossis una escultura. T'he tret a fer un tom, he tornat a casa abans de les 12, i un altre dia, si estem d'humor, anirem a París i tu faràs de princeseta. Te'n vas? És d'hora, no? Em quedo. Aquesta nit em quedo a dormir aquí. No t'he donat permís. I què? Tu penses dormir vestida? Vés-te, Enric. Però si no vols...
M'has dit que encara és aviat.